L'Ajuntament d'Albal ha iniciat una campanya d'informació i sensibilització sobre neteja i sostenibilitat del poble, una de les principals preocupacions ciutadanes plasmades en els diferents processos de participació. Des de l'Ajuntament hem sigut sensibles front a aquest problema i el que hem fet ha sigut prendre determinacions, com és. Una primera és incrementar el número de persones que estan netejant el poble perquè, evidentment, s'intensifiqui més i a ser possible estigui més net. Una de les primeres mesures que s'han adoptat ha sigut el canvi d'ordenances municipals de convivència ciutadana, bon govern, neteja viària i recollida de residus sòlids i tinença i protecció d'animals. Com a mesures més significatives, s'arreplega l'obligació per als propietaris de gossos de portar utensilis com a borses o similars per a la neteja d'excrements dels seus animals, sent obligatori portar recipients amb líquid per a diluir-ho. També es posa l'accent en l'obligació de dipositar les borses de brosses degudament tancades i en l'horari establit en els contenidors corresponents. Altra de les mesures serà l'augment de personal i dels serveis de recollida de brossa i neteja diària. No obstant això, l'objectiu també és aconseguir la col·laboració ciutadana per a mantenir el poble en perfectes condicions. També el que, el que anem a fer és a manar a la policia que estigui més damunt de totes qüestions perquè entenem que això és el que fa que el poble estigui brut, que és eh, la falta de concentració de la gent. És evident que tots no són, però sí que n'hi ha algunes persones que no tenen sensibilitat que deuen tindre front a el que és la neteja i el decoro del nostre poble. En definitiva, que la convivència, higiene i bona imatge a la via pública va gent de la mà.